Vinga, va, com fem? 1, 2 i... 3! Come on, Steve, they're waiting for you. Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. Is that your idea of fun? I want to be with people. Agafa l'avió. What's wrong with that, Steve? Nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on the shore. Electronic device. Panggil terbang Muhammad Hairi. On estem? El tuk-tuk! Tuk-tuk, a Cambòdia. Pues res, després dels dies que vam passar al nord de Sumatra veient orangutans i una mica descansant per allí, vam agafar un avió i vam anar fins a Siem Reap, Cambòdia, bueno, per fer el que fa tothom, que és anar a veure pues, les ciutats i els temples que hi ha por ahí. A Siem Reap el Joan es va tallar el cabell. Vam anar a un lloc així bastant guai que el van tractar molt bé i es va tallar el cabell. Sí, vigila que no l'atropellin. Va ser arribar i un caos de cables de la llum. I moltes bicis, molts tuk-tuks, moltes motos. Aleshores, Siem Reap, què vam fer? Bueno, vam visitar la ciutat, que allà hi ha temples bonics, hi ha un riu, hi ha mercats. Res, el tema és que Siem Reap ens ho vam passar molt bé. Clar, el que passa que allò és el turista Paganini. Allí va tot quisqui a veure Angkor Thom i Angkor Wat i Taprom i totes les històries que hi ha allí, o sigui, allí va tot puto quisqui. Turistalàndia, hi ha com 1.000 hotels abandonats, és el que van planificar malament quan ho van construir. Vam estar en un hotel que estàvem superbé perquè teníem piscina. I allà va ser on vaig trobar feina. D'una manera així com una carambola, o sigui que tot ha sigut bastant rodat. I a la vegada hem adelantat la tornada, però també hem acabat el viatge, sabem que tornaríem i jo tenia feina, que era una que em venia bastant de gust. El tema està que nosaltres, en principi, havíem de tornar a principis de març, però al final vam decidir que perquè com que la Isa havia de començar a treballar a principis de febrer, llavors vam decidir tornar l'11 de gener, o com a mínim això li vam dir a la nostra família, perquè, spoiler, no vam tornar l'11 de gener, però bueno, això ho explicarem al següent vídeo. El tema és que vam deixar els temples pels últims dies i vam acabar anant a veure uns temples que estaven més lluny. Que no me'n recordo com es deia. Ben Melea. Ben Melea.
curiós del temple, que són ruïnes, però tot i així no pots entrar amb pantalons curts, les noies. I em vaig haver de comprar uns pantalons allà per tapar les cames. Els homes crec que tampoc deixen a les noies. Clar, què passa amb els temples aquests? O t'interessa molt o no sé fins a quin punt val la pena pujar-te amb un tuk-tuk d'aquells i fer 2 hores per arribar a un temple que... vull dir, està guai, La penya et diu, és el templo de Lara Croft, de Tomb Raider, i és en plan, clar, però una cosa és una pel·lícula que tot està allí, saps? No és el mateix. Vull dir, és igual, està bé el temple, no sé si val la pena fer el trajecte per anar fins allí. El tio que ens va portar amb el tuk-tuk fins a aquests temples era el que també ens havia portat des de l'aeroport fins a l'hotel. Només volia vendre. Era entre pesat i maco. I com mig yonqui també, semblava un yonqui. Però semblava enrotllat i llavors vinga a portar-nos a tot arreu. I quan vam sortir d'aquests temples, ens va dir, no, però voleu anar a veure el pueblo flotante de Kampung Flok? Kampung, Dic, sí, si ens dona temps, sí, perquè així ens ho traiem de sobre. Diu, bueno, 20 pavos més. Hòstia, nen, 20 pavos més, sí, ja, i quan arribis allí has de pagar encara 20 pavos més perquè et deixin entrar. Nen, m'estàs sangrant aquí per tot arreu. Difícilment ho pots treure més barat. Una altra cosa serà si val la pena anar-hi, 27 cada uno, pero lo incluye todo. Vam arribar allà per un camí de sorra que era com la terra batuda, el paisatge maquíssim, com molt vermell, no? Em semblava com Àfrica, li deia al Joan, dic, hosti, no he estat mai a Etiòpia, però m'imagino que podria ser així. Ahí estoy al Brook, a Etiòpia. I aleshores t'acostes al riu, que estava molt sec, però hi havia milers de vaixells amb un motor super precari, que era com un pal i una hèlix, que allò era el motor que et propulsava i et portava cap a dintre el llac. Nosaltres estàvem en temporada seca, llavors el que veus és cases molt altes clavades en pals a terra. Però es veu que quan s'inunda, doncs, que puja el nivell del llac i podies anar per allà, que era bastant tranquil·let. I un cop arribaves allà, agafaves una barca de rems i et feien un passeig com per una espècie de zona inundada. I la dona supermaca anava cantant. També tenien com una gàbia amb cocodrils. Bueno, com els entreteniments pels turistes. Ens haguéssim pogut quedar a veure la posta de sol allí al llac. Però després tornar 2 hores de nit amb el tuk-tuk cap allí i a més havien de trucar a la Isa pel curro. Llavors... deia, sunset? Digo, no, no sunset, sisplau. Volem arribar aviat, que tenim una trucada. I llavors després sí que vam agafar el passe de 3 dies per anar a veure a tots els temples i les ciutats i no sé què. I la veritat és que 3 dies està guai. Si ho vols fer tranqui, al final vam decidir fer-ho en bici. Si saps anar en bici, o si vas anar en bici fa 10 anys però te'n recordes una mica d'anar en bici, no hi ha cap problema. El primer dia vam llogar una bici d'aquestes com de ciutat i em vaig rebentar. O sigui, no sé quants quilòmetres era, però en plan que no podia... Quan vaig tornar a l'hotel era en plan els genolls rebentats. Pot ser que també, com quan dius que podries córrer una marató, pot ser que t'hagis sobrevalorat amb el tema de la bici? Sí. I el Brook què ha Què ha vist? passat? Què has vist aquí? És un complex de temples xulíssim, que és del més espectacular que hem vist. Jo crec que a mi és de les coses que més m'han agradat.
complex de temples enmig de la natura, però com molt agradable. A part no feia calor, anàvem amb la bici xinutxano, tot pla, pocs cotxes... No sé, com molt el nostre aire i molt bonic. El primer dia vam veure com un seguit de temples menors. I al final vam veure Preakan. És molt guai. Preakan sembla quasi com una ciutat en si mateix. Aquell temple em va molar molt. No sé, era molt xulo. Molt xulo. Hi havia una penya que s'estava casant allí, crec. Estaven fent-se les fotos de les bodes. Què, pugem? No les té totes, Hem pujat fins aquí. Ara no sabem com baixarem. I el segon dia vam anar a veure Angkor Thom. Que Angkor Thom és com una ciutat molt gran, on hi ha el temple de Bayon, que és com molt famós, que és el de les cares. Hi ha com el temple dels elefants i els palaus i no sé què, és bastant guai també. I em sembla que aquest segon dia vam anar a Taprom. Lo dels arbres aquests dels ficus, no? Que hi ha les arrels per sobre de les ruïnes. Si has vist el llibre de la selva, una mica allò. I el tercer el vam fer amb tuk-tuk. Doncs molt bé, Siem Reap, va agradar molt guai. I llavors quina era la brillant idea d'itinerari? Doncs vam agafar un avió i vam anar fins a Sihanoukville i ojalà fos tan ràpid de fer com estic dient, però el dia va ser llarguíssim. Primer vam agafar un tuk-tuk fins a l'aeroport. Després vam agafar l'avió de Siem Reap fins a Sihanoukville. Després, a Sihanoukville vam agafar un taxi de 20 pavos, que va durar 10 minuts, fins a una estació de bus on ens van tindre esperant una hora. Allí ens van dir que vindria un bus. Després no va vindre un bus, va vindre com una pick-up furgonetera que va anar pinya de turistes que anàvem allí. Tu volies vacances exòtiques? I llavors vam agafar i vam fer el descens fins al moll per una mega ciutat amb obres. O sigui, allí només estan construint ultra rascacels, que són hotels casino. Sihanoukville, que hermosa, Però és demencial. Clar, han fet abans els edificis que els carrers. És un puto follon. I arribes al moll a rebentar de penya, ni no saps quin és el teu barco, és impossible, t'has d'anar ficant per l'hivern i tu. No sé com acabes pujant el teu barco. Llavors el teu barco fa les parades que li toca. Nosaltres anàvem a un lloc que es deia Empire Bay, però com que queda com més oberta de cara al mar, es veu que les onades eren molt grosses i el vaixell no parava allí, de manera que no va parar a Empire Bay, sinó que va parar a Saracen Bay. I de Saracen Bay havíem d'agafar un taxi boat o el que fos per anar fins allí. Digue'm quin és el vaixell que t'agrada. Aquest d'aquí, El tema és que hi havia com molta incertesa, ningú sabia què et portaria. Llavors vam comprar uns tíquets que unes vegades costaven $5, unes vegades costaven $7 i unes vegades costaven $10. I de cop i volta arriba com una barcota grossa de color groc de mercaderies.
una merda de moll així de petit, bueno, una mica, igual així de petit, jo què sé. Estàvem els 4 turistes que havíem d'agafar al barco i tota la gent que havia de descarregar la mercaderia. Llavors estàvem nosaltres allí molestant, allí al mig, i comencen a descarregar tot el barco, i tu encara no saps si aquell és el teu barco o no. Blocs de gels, menjars, cables, sacs de ciment, de tot. Jo què sé, un microones, jo què sé, tot el que se t'acudeixi ho van portant allí. I llavors, quan ja han acabat de descarregar, diuen, vinga, ara la penya, cap a dalt. Què passa, boig? On vas? Tots cap a dalt del carguero. I vam arribar de nit ja a Empire Bay. I era en plan, vale, estem anant a un lloc que per sortir d'aquí no sé com serà. Quan arribes de nit és molt maco, prenen les llumetes, però demà em llevaré pel matí, baixaré a la platja amb el grup, no sé què, bueno, ens anem a dormir. Llavors, el dia següent quan em llevo, agafo el bruc i ens anem caminant cap a la platja i de cop i volta un vent de balarraco, o sigui, un viento huracanado que era en plan, però què és això? Clar, la marea havia pujat del copón, llavors ja no hi havia platja. I vent de dalt, i era com, hòstia, merda, ha costat un follon vindre fins aquí i ara els dies que estarem aquí serà horrible pel vent. Les platges eren xules, tot i que superplenes de plàstics i d'ampolles i de... bueno, molta merda. Que això, qui ho ha portat? Si hi haguessin menys turistes hi hauria tant plàstic? El problema és una mica de tot, saps? No és aquella pobra gent que t'han posat els vidres allí per ratllar-te. I a ells tampoc que els agraden els vidres, m'imagino. Però bueno, el tema està en que si feies un pateo de 20 minuts arribaves a una platja que, tot i no ser res, no hi havia ningú i allí podies estar guai. Llavors, al final vam aconseguir sortir d'Empire Bay amb un dia amb una barca. I després d'un llarg trajecte vam arribar a Saracen Bay. I allò ja era una altra cosa. El temps també va baixar, va afluixar una mica el vent i vam poder estar més tranquils. Molt guai perquè hi havia unes nenes que estaven agafant crancs i petxines i així i el grup va estar una tarda jugant amb elles i s'ho va passar molt bé. Era tipus resort d'aquests, que estàs allà tranquil·lament i que no hi ha res més a fer que anar a la platja, a sopar i a prendre margarites i mojitos i coses d'aquestes. Què? Uau! Què vas fer tu? Se'ns va acudir una idea, estan d'acord amb Sant Lovent, que era, en lloc de tornar l'11 de gener, per què no tornem per Nadal a casa, com els anuncis de la tele? I vam trobar un vol de Swiss Air que ens deixava a Barcelona, a l'aeroport del Prat, la nit de Nadal, a les 7:30. Llavors molava perquè podíem arribar, entre pitos i flautes, plantar-nos a les 8:30 a casa l'Aissa, que és on estava tota la seva família celebrant Nochebuena, i plantar-nos allí que els explotés el cervell. I el dia següent anar a casa amb uns tiets perquè és on mons pares celebren el Nadal i també aparèixer allí que... saps? I és el que vam fer. Ja és meravellós. Però bueno, en tot cas, això ja serà el següent episodi, que ja és l'últim de la sèrie. Però bueno, és igual. Ja ho explicarem al següent. Adéu.
Ara, bueno, què volia explicar? Què està passant? Amigo, havíem de tornar el 3 de març i avui és dia... No sé, avui és algo de març, deu ser el dia 13-14 de març, potser, 15, i de manera que ja estaríem aquí igualment. Però què passa? Que estem confinats pel coronavirus. Què vull dir amb això? No sé ben bé què vull dir amb això. Sí, que si haguéssim seguit amb els plans originals i la Isa no hagués trobat feina i no haguéssim tornat abans aquí, ens hagués agafat en ple sud-est asiàtic, que no sé quina és la situació allí, però vull dir que estan tocant amb Xina, vull dir, estan bastant a prop. En tot cas, ens hem estalviat aquest follon durant el viatge, però ara l'estem experimentant aquí, amb confinament a casa. Què vols que et digui? També em ve de gust. O sigui que res, aquí estem.